Els residus d'aquest cementeri que estem parlant són combustible que ja ha perdut la concentració suficient, ja no és capaç de mantenir la reacció en cadena i, per tant, ja és inservible, que de moment a les centrals el guarden allà a la piscina del reactor. En el moment que ja no tenen més puesto, pues han de buscar un lloc per posar-los, un lloc tancat, un lloc segur. No és un gas que es pugui escapar, no és un líquid que es pugui filtrar al terreny com un abocador de deixalles, que sempre hi ha el perill de que els fluids baixin. No, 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 això és sòlid. Hi ha distintes solucions tècniques, però la més comú és encimentar-ho, envolentar el ciment, i ficar-ho dintre d'un bidó soldat metàl·lic i això depositar-ho en un lloc tancat. I això no veig com pot sortir d'allà. El punt delicat d'això és el transport. Evidentment, quan aquests bidons estan dintre dels silos, doncs allà està 100% segur. Clar, quan aquests bidons els tens en un tren que tal, estàs menys segur, però no deixen de ser. Aquests bidons, perquè hi ha una cosa sòlida dintre, estan cimentada i... El moment delicat és el moment de manipular això per ficar-ho a dins. Però, tot i això, el risc, vamos, jo ni siquiera ni tan sols el consideraria.